mètode és psicofísic i és per aconseguir una consciència més creativa, perquè quan surtin d'aquí estiguin alineats i puguin escollir les millors decisions durant el dia i els següents dies. Me ha ayudado mucho en el aspecto en que a veces nosotros no nos comunicamos con nuestro cuerpo, no sabemos que nuestras manos, nuestros pies son muy importantes para nosotros. He experimentado de que cuando yo vengo acá, yo vengo muy cargada, me siento muy tensa y al irme de acá me siento muy relajada. És important desenvolupar projectes o activitats grupals en les que l'atenció a la salut vagi més enllà de ser atesa en els dispositius específics de salut, sinó que és també una aliança amb altres dispositius, en aquest cas, doncs, Arts en Salut.